Bon dia, veïns i veïnes de Picassent. Estem vivint uns dies complicats, però vull transmetre un missatge de tranquil·litat en estos moments excepcionals i per això des de l'Ajuntament estem treballant i prenent decisions per minimitzar la propagació del coronavirus. Avui mateix he signat un ban amb totes les mesures que s'han pres, sempre seguint les recomanacions de les autoritats sanitàries. Hem de seguir aquests consells per evitar qualsevol contagi. És molt important la higiene, llevar-se les mans. Si estornudem, cal cobrir-se el nas i la boca amb un mocador d'un sol ús. I a més, com no, hem d'evitar tocar-se la cara amb les mans. Vos demane la màxima comprensió i acatament de les normes i recomanacions. Hem d'evitar la propagació de notícies falses sobre l'assumpte. Tota la informació actualitzada la podreu trobar en els canals oficials de l'Ajuntament. S'enfrontem a una crisi global per la qual cosa només a través de la cooperació i col·laboració aconseguirem vèncer el virus. Per això hem d'evitar desplaçaments innecessaris i accions irresponsables. Estic convençuda que si tots i totes acatem les normes que ens arriben des de les autoritats sanitàries, ho aconseguirem. Moltes gràcies.